La història de la nostra illa parla d'àmfores, d'escars, de llibres de bord, de fars, de mariners, d'embarcacions, d'oficis de la mà. El patrimoni marítim explica qui hem estat i qui som. Construeix la nostra memòria i el nostre present. Anima't a conèixer el nostre patrimoni marítim. Saps quina diferència hi ha entre un iot i un bot?